昇る朝日を眺めてたんだ。涙を乾かすため長い夜震えた。数えきれない弱音を噛み殺した。この国の中の暗闇を照らしてゆくのはどれだけだから。全て壊したい。まだ見ぬ世界を開け。今僕らは生まれ変わるんだ。希望が痛みを乗り越えていくストーリー。手を伸ばせば消えてしまいそうなわずかな光だけで、ただそれだけで生きてく。Pot ser real. Ni tan sols s'han immutat amb l'atac del mestre cavaller Conrad. No us acovardiu! Ara hem d'impedir que aquella cosa continuï avançant! Fugim d'aquí! Atureu-vos! No fugiu, covards! Mestre Conrad! Ostres! Si sou vosaltres! Ha! Som-hi, Draclau! Minotaure! Conrad, aquí! Estàs bé, Conrad? Sí, gràcies a vosaltres. Conrad. Xu, però què és allò? Vosaltres ho sabeu? Allò són les tenebres. Vols dir? Les llegendàries? On és la Zola? Què li ha passat a ella? Doncs la Zola... Discordança. De pressa, de pressa! Afanyeu-vos, vinga, de pressa! Heu de fugir! Si no fugiu, morireu! Ei, Legolas! Ostres! Però si sou vosaltres! Què carai és allò d'allà? Es pot saber què és el que ens passa? Com caram hi hem arribat a aquesta situació? Ja veig que no esteu disposats a parlar. On s'amaga la Zola? Legolas, Què mana el cavaller Conrad? pel que es veu, aquesta situació l'ha provocat la Zola mateixa. No pot ser! No m'ho puc creure, la meva Zola! La meva Zola! Com ens hi podem enfrontar? Doncs per saber què hem de fer, hem d'anar a veure el general Logi. Què has dit? Mestre Conrad, sabries dir-nos on podríem trobar el Logi ara? Ha creat un exèrcit que es diu Rosenkreuz. I ara és el principal enemic que tenim. Sabem que, fa un parell de dies, la seva nau va aterrar al castell de la Testa. Ja el coneixem, aquest castell. És aquella base que s'hi va infiltrar l'Omeron. La Testa és força lluny d'aquí. Si hi voleu anar, us podem proporcionar una nau. Moltes gràcies.
L'única cosa que podem fer és fugir. Però si les tenebres continuen estenent-se com fins ara, ho engoliran absolutament tot. I no trobarem refugi enlloc. Això no passarà mai! No permetrem pas que passi una cosa així! Vosaltres, els últims descendents dels guerrers de la llum, són l'única esperança que ens queda. Que no penses reaccionar o què, Legolas? Vinga, hem d'evacuar la població! Correu, afanyeu-vos! Avui mateix heu de sortir tots de la ciutat! No cal que t'ho emportis, això! Ja ho vindràs a buscar quan la situació s'hagi calmat. Que podrem tornar a casa, On desapareixerà Llum Negra? Tranquils, no patiu, nens. Jo ja m'ocuparé de tot el que faci falta. Vinga, va! Ho deixo a les vostres mans! S'està ajustant la potència del sistema de transformació d'energia. Tal com està la cosa ara, costa molt trobar peces de recanvi. Així les tenebres han engolit la base oriental d'abastiment. Doncs sí. General, s'acosta una nau de les forces aliades. A bord hi van els manipuladors d'ombres. Han fet saber a través d'un missatge que el volen veure a vostè. Molt bé. És més aviat del que em pensava. Els rebrà? Sense la seva força, no podrem aturar les tenebres. Digue'ls-hi que acabin d'una vegada. Sí. Exactament què és el que voleu de mi? Nosaltres, els descendents dels guerrers de la llum, vam ser els que van provocar que sortissin les tenebres. I per això, em sembla que també les hem de tornar a segellar nosaltres. Sí, senyor. És veritat, això que dius. Logi, ens has d'ajudar. Vaja. Per poder alliberar les tenebres va fer falta reunir els 7 guerrers de la llum. I per segellar-les tornarà a fer falta. Sí, tornes a tenir raó. En els Extra 7 hi ha la manera de poder entrar dins de les tenebres i la manera de tornar-les a segellar. S'hi pot entrar dins de les tenebres? I es poden tornar a segellar? Pel que fa a mi, el principal problema en aquesta missió sou vosaltres. Què? Què vols dir? La que va alliberar les tenebres va ser la Zola. Si nosaltres ens hi fiquem a dintre per tornar-les a segellar, llavors segur que vindrà per evitar-ho. El que no sé és si vosaltres esteu decidits a derrotar la Zola. La nostra intenció no és anar a derrotar la Zola. Com dius, Shu? Només volem tornar a veure la Zola i parlar amb ella. Volem que ens expliqui què vol fer exactament. Ho volem saber. No cal barrejar les coses. Esteu fets una colla de burros! Som molt maro intel·ligents! Si com sembla no sou prou conscients del perill que hi ha si entreu a les tenebres, morireu! Escolteu! Si la Zola volgués impedir que se segellessin les tenebres, l'únic que hauria de fer és matar-ne un de nosaltres. Només que falti un sol guerrer de la llum, les tenebres ja no es podran segellar! És el mateix que vas voler fer a la Terra segellada. És maro veritat! Vau voler concentrar tots els maroatacs en mi! Si pensem com s'estan començant a estendre les tenebres, arribarem a la conclusió que vaig prendre una decisió encertada. Ha! Vols dir que si ho haguéssim sabut t'hauríem d'haver derrotat i no hauria passat tot això? Desgraciat. Tu el que vols és ocupar el lloc d'en Nene, oi que sí, Logi? Com t'atreveixes? En Nene volia dominar el món amb la força del seu propi interès. Jo el que vull és que al món hi hagi un cert ordre i prou. Per què lluites contra les forces aliades? Perquè som part d'un sistema que ja està antiquat. L'objectiu que tinc és establir un altre ordre mundial. Logi, per poder segellar les tenebres, hi hem de participar al 7. Per tant, vindrem amb tu. Però de la Zola ja ens n'encarregarem nosaltres sols. Això no us ho puc prometre. Si la Zola m'ataca en algun moment, bé m'hauré de defensar. I et defensarem nosaltres. La Zola farà qualsevol cosa per evitar que tornem a segellar les tenebres. Costi el que costi, ens en sortirem. Perquè si no, el món desapareixerà. Si ens en volem sortir, haurem de fer les coses tots junts i coordinar-nos bé. I a la Zola l'hem de considerar una enemiga.
Haureu d'obeir les meves ordres. No pensem obeir les teves ordres en cap moment. I no se t'acudeixi tocar-li ni un pèl a la Zola. No veus que així no podrem segellar mai les tenebres? Jo et dic que sí que les podrem segellar, creu-me. No has entès res, nen malcriat! Ets tu que has de seguir les meves instruccions! General Logi! Vosaltres no us hi fiqueu en això. Aviam si ara ho entén d'una vegada. Molt bé, Shu. Feia força temps que tenia ganes de trencar-li la cara a aquest cregut. Comets una estupidesa enfrontant-te al general Loki. Les urpes de Set! Aquest combat no té sentit. No us ho sembla a vosaltres? Què fem? Els aturem? No crec que puguem. El general Loki lluita de debò. Jo també. Aleshores, si un dels dos no ho perd, què farem? Això no passarà. Aleshores, no podríem segellar les tenebres. Em sembla que tots dos en són força conscients. Només lluitaran per decidir quin dels dos agafa el comandament de la missió. Com pot ser que no t'adonis de tot el perill que corres si parles amb la Zola? T'equivoques! Estic convençut que la Zola té els seus motius! Ha quedat prou clar que el seu objectiu és destruir el món. Logi, ja ho has dit tu mateix! Fan falta els 7 guerrers de la llum per poder segellar les tenebres! Sí, desgraciadament sempre serà així. És evident que la Zola ho sabia! Però tot i així, un cop alliberades les tenebres no va matar ningú més! Nosaltres tenim la capacitat de segellar les tenebres! Si se'ns hagués volgut treure de sobre, l'única cosa que havia de fer era matar-ne un de nosaltres! Però la Zola no ho va voler fer! I tu sí! Quan deixaràs de confiar cegament en la Zola? No has pensat que potser era això el que volia la Zola quan va alliberar les tenebres? No ho penso! Tornaré a veure la Zola un altre cop! Acabarem amb ella! No m'agrada! Arribarem fins al final! General Logi! Que us heu begut l'enteniment vosaltres dos? Com? Però si és... És la Delphinium. He vingut perquè he sabut que heu descobert la manera d'entrar a les tenebres. I ara em trobo amb aquesta escena. Escena! Què hi fa ell aquí, Logi? Ja n'hi ha prou d'això, no trobes, nano? Com dius? Tant se val que em tinguis tota la rancúnia del món. O que el Logi tampoc et faci el pes. Perquè t'agradi o no, s'han de reunir els 7 descendents dels darrers de la llum. Això ja ho sabia! De debò que ho saps? Segur? Em sembla que no has acabat d'entendre que ara no és gaire bon moment perquè hi hagi un enfrontament directe entre els 7. El set! Mira, Delphinium, t'agraeixo que tot i que ens entenem més aviat poc hagis vingut. Tota aquesta ràbia que li tinc a la Zola és superior que el que sento per tu. He vingut a matar-te. Espera't! No t'ho penso deixar fer, jo! Me'n vaig. Què? Delphinium! No penso aliar-me amb una criatura tossuda. Tossuda! Ei, tu! Si no fem res, les tenebres es continuaran estenent! Tant me fa això. Espera't, ara deixa'm parlar una estona amb en Shu. Escolta, Shu, en aquests moments no la podem deixar marxar, la Delphinium. Però és que... Adéu. Ei, espera't! Shu, durant un temps seguiràs les meves instruccions al peu de la lletra. T'ha quedat clar? Està bé. Està bé, entesos! Ja ho has sentit, Delphinium. Entesos. Explica'm el pla fins a l'últim detall que tinguis preparat. Preparat!
Això que hagi aparegut un mediador no ens ho esperàvem gens. A més, quan semblava que ja no hi havia res a fer, s'ha arribat a un acord entre tots. Trobo que hauríem de prendre nota d'aquesta estratègia. Per un que no té res a perdre en les negociacions. Està molt bé, això. No li ha calgut cap argument? No ha hagut de discutir gens? Això no ha pogut o no ha sabut Maru replicar-li res. Mireu, Maru, venen cap aquí! D'acord. La qüestió és que tots els membres del grup ja tornem a estar reunits. Abans ens vam veure implicats en els plans de la Zola per alliberar les tenebres. Però aquesta vegada els 7 guerrers de la llum ens hem reunit amb el propòsit de segellar-les d'una vegada per totes. A Schneider, Andropov... Sí. Ens heu de tornar a ajudar. Compto amb vosaltres. No pateixis. D'això, amb molt de gust. Sí, igualment. De moment, pel que hem pogut saber... General Logi, Què passa? és necessari que estiguem aquí drets per parlar d'això? Està bé. Veniu. Creieu que entre els antics guerrers de la llum que apareixen al llibre dels orígens hi havia tanta tensió com entre nosaltres 7? Què en penseu? No, no ho crec. Val més que entre nosaltres mirem de portar-nos bé. Què? Ah, esclar. De moment deixaré de banda tot el que ens hem passat fins ara. Pel que hem pogut saber fins ara, no s'ha trobat enlloc cap descripció de què són les tenebres, ni en el llibre dels orígens ni en els extra 7. Encara no en sabem la naturalesa. Però sabem perfectament que si t'atrapen t'acaben engolint del tot. Sí. Tant de bo tinguéssim informació de què hi passa a dins. Això ara no té gens d'importància. Doncs et recordo que haurem d'entrar a dins d'aquestes tenebres. Esclar, el que vull dir és que hi entrem sense més ni més. Marrec. Què dius? Deixa-ho, Maru, corre, Ziro. El meu instint de la tribu Devi em diu que si discuteixes amb ella sempre sortiràs Maru perdent. Ara ja pots continuar, General Logi. Després d'analitzar el llibre dels orígens i els extra 7 hem descobert la manera d'obrir-nos pas dins de les tenebres amb certa seguretat. Les tenebres no destorben les ombres. Però no em refereixo a aquelles ombres que han sortit de la llum. Et refereixes a les nostres ombres? Em refereixo a totes les ombres creades artificialment, Cloquer. Per això hem aplicat la tècnica de les ombres negres. Crearem unes ombres artificialment perquè recobreixin aquesta nau i puguem entrar segurs dins de les tenebres. Diguem-ne que serà com un recobriment d'ombres. A quina hora sortim? La sortida està prevista per d'aquí 8 hores. Tu prens amb calma. Pensa que els 7 membres dels guerrers de la llum som aquí. Només és una qüestió tècnica. Està previst que les feines de recobriment s'acabin d'aquí unes 9 hores. I marxarem d'aquí 8 hores sense que s'hagi acabat el recobriment? Hem calculat la velocitat que avancen les tenebres. I sabem que d'aquí exactament 8 hores engoliran tota aquesta dàrsena. Les tenebres avancen a una velocitat constant. És per això que hem decidit marxar d'aquí 8 hores. Exactament a trenc d'alba. Fins llavors us recomano que aprofiteu per descansar tot el que pugueu. Ja està. Que descansem en un moment així, diu. Si necessiteu llits, ja us en proporcionaré. M'estimo més Maru menjar! Si et ve de gust descansar, pots fer-ho aquí. Deixa... Després del que va passar, no vas tenir represàlies? Què? Per haver-me deixat escapar aquella vegada. No et vaig deixar escapar. Em vaig descuidar la clau. Moltes gràcies. El recobriment progressa força ràpid. Encara acabarem a temps i tot. Perfecte. Que ostres, tu. Sí, que bé. Comunicat de la unitat de reconeixement. Em sent, General Logi? Què passa ara? Les tenebres es comencen a expandir més de pressa. Es preveu que el contacte amb les tenebres s'avanci fins un 10%. Logi! Sisplau, pregueu per la seguretat d'aquesta nau.
Som en posició! Les tenebres continuen accelerant. Queden poc més de 3 minuts perquè entrin en contacte amb la nau. I el sistema de recobriment d'ombres encara no està acabat. Què? Però aleshores? Els motors en marxa! Motors en marxa. Capità! S'han establert les connexions necessàries. Però encara no hem revisat el sistema i tampoc hem comprovat la seguretat de cada secció. Ara ja no podem recórrer cap altra dàrsena. Han engolit les bases més importants. Però... Això ho ha de decidir el capità. Que tots els operaris s'embarquin a la nau. Injecteu tota l'energia al generador principal. Injecció d'energia al generador. 10%. 20%. 30%. 40%. 2 minuts pel contacte. 60%. 70%. 80%. 90%. 100%. Recobriment d'ombres. En marxa! Ha fallat. Injecteu més energia al generador. Però tots els càlculs... Injecteu-ne més! 107%. 108%. 109%. 110%. Superem el límit. 1 minut per entrar en contacte. 112%. 113%. 114%. 115%. 116%. 117%. 118%. 119%. 120%. En marxa! El recobriment d'ombres comença a respondre. S'ha estabilitzat. Marxem! General Logi, marqui-ho. A partir d'ara aquesta nau entrarà dins de les tenebres.衆たちを乗せた戦艦は闇の中への突入に成功する。マルマロ何やってんだ？誰かがシャワー浴びてるマロ。どれどれ髪の毛はロングだな。けしからんマロ、実にいかがわしいマロ。私の入浴を覗くのは誰だ？ロギー？マロ。次回ブルードラゴン闇の中へ。